Bé, des del nostre grup municipal volíem fer algunes preguntes relacionades amb dues temàtiques que en els darrers dies hem vingut tractant, algunes de les quals han transcendit als mitjans de comunicació i sobre els quals hi ha hagut algun posicionament també per part del govern, però sobre el qual ens agradaria aclarir, si és que tenen a bé de respondre a alguna pregunta. La primera temàtica fa referència a és, diguem-ne, conegut i ja n'hem estat parlant la darrera setmana a través dels mitjans sobre els resultats d'aquesta escola de la Pau que el govern va impulsar l'estiu passat, l'estiu del 2017 en aquesta ciutat, que venia a ser la successió del que anteriorment era la Universitat d'Estiu en aquesta ciutat. Doncs bé, es va optar per aquesta escola per la Pau, que, bé, en declaracions de premsa, la tinent d'alcalde Àngels Chacón ens ha, diguem-ne, explicat que ve a respondre a una nova voluntat del govern d'ampliar els estudis que actualment ja es donen, els estudis superiors en aquesta ciutat, d'obrir un nou ventall cap a l'àmbit de les ciències socials i sobre el qual nosaltres, a part de qüestionar aquest interès tan repentí que s'ha plantejat des del govern, també qüestionàvem fins a quin punt l'elecció de la persona encarregada d'impulsar i de coordinar aquests estudis no respon més aviat a un tracte de favor que no pas a un criteri d'elecció que, com creiem que hauria de ser normal en un càrrec com aquest i en una institució pública com és aquesta. Feta aquesta introducció, dir que, clar, arran d'això, el senyor Chacón explicava que volíem obrir aquests estudis cap a les bandes de les ciències socials. Llavors, clar, nosaltres sabem i coneixem a molta gent que en aquesta ciutat té estudis superiors, una dilatada trajectòria acadèmica en l'àmbit de les ciències socials i bé, també algunes d'elles ens diuen que això exactament com va anar, que quina mena de concurs s'ha fet per arribar a triar quina és la persona que havia de desenvolupar això, com es va triar la temàtica d'aquests estudis per la Pau, perquè, clar, diuen, home, a mi potser també m'hagués interessat, hagués fet una programació potent i fins i tot s'hi hagués apuntat algú. D'això ja en parlarem després, però en tot cas la primera pregunta seria si va haver alguna mena de procés per tirar endavant aquest projecte, si va haver alguna convocatòria a la que es va presentar la senyora Susana i bé, això si hi va ser o no, perquè si no hi va ser tampoc no acabem d'entendre com pot ser que la senyora Susana conegués les intencions de l'Ajuntament de desenvolupar un nou curs en l'àmbit de les ciències socials, ni com l'Ajuntament va conèixer que la senyora Susana es dedicava a aquests temes. Llavors, exactament si ens podrien explicar aquest procés com va anar. Gràcies. Molt bé, abans de passar-li la paraula al primer tinent d'alcalde, dir-li que aquest govern respon sempre a totes les preguntes. Si vostè té aquesta informació, és que vostè ho va preguntar, però sobretot el govern li va respondre. A les comissions, quan vostè vingui, també li responem el que toqui. Sempre intentem fer-ho així i la transparència ha sigut, en aquest sentit, des d'aquest govern, jo penso que exemplar. Per tant, això que diu, si ens volen explicar, clar, nosaltres responem sempre. Si ens pregunten vostès, si ens pregunten els mitjans de comunicació, si ens pregunten els ciutadans en general també, que ens pregunten coses, també a vegades coses molt estranyes, però les responem totes, que és el que toca. Per tant, jo li vull fer aquest apunt perquè sàpiga que vostè sempre tindrà amb nosaltres l'eficiència i l'eficàcia de la resposta al seu punt i, en tot cas, el que sí que segurament discreparem és amb el fet de que a vostè no li agradin les respostes, perquè clar, aquest govern el que fa és governar, aquest govern el que fa és prendre decisions, que és el que ha de fer un govern, i aquest govern el que ha de fer també és complir amb els seus projectes, les seves propostes, i per tant ja li avanço que ho seguirem fent així i espero que per molts anys. Senyora Chacón, té vostè la paraula. Molt bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Va bé que en parlem d'això, per aclarir una mica els temes, d'on surten, què són i penso que tothom té dret a escoltar les dues versions i som-hi. Des del moment que se'ns encarrega l'impuls del desenvolupament d'estudis universitaris a la ciutat, i ja n'estem treballant des de fa anys, venim dient que hi ha d'una banda els estudis vinculats als sectors econòmics i d'altra banda els vinculats a l'àmbit de la salut. En el seu moment també es va qüestionar que és això del Forti Health, que si és un xiringuito, que si no sé què, gràcies al qual, torno a repetir, en aquell moment es dubtava d'una cosa tan nova i també què aportarà. Gràcies a això han vingut a la ciutat carreres universitàries i un màster. A la regidoria rebem també propostes i les analitzem i estan obertes a tothom.
La senyora Èlia Susana, ja en parlarem, ens va presentar aquest projecte. I què és aquest projecte? I jo penso que l'hem d'explicar una mica. Aquest Estudis Globals i per la Pau és un projecte de portar aquests estudis universitaris aquí. Són aspectes de ciència política, economia, drets humans, democràcia, conflictes armats i conflictes no violents, de mediació i diplomàcia, des de la perspectiva de la visió de construir pau al món. Existeixen a Catalunya perquè el primer que fem quan venen a les propostes, i repeteixo, no és l'única que ha vingut, mirem i fem un escombrat per veure què s'està fent o si ja s'està fent. A tot el territori espanyol, en concret a Catalunya, hi ha una altra universitat, la Pompeu Fabra, que està fent un tipus d'estudis semblants, però no orientats des del punt de vista de la pau. Aquí van adreçats aquests cursos, i aquí sortim de les enginyeries i del món salut. Van adreçats a professionals que treballen amb ONGs, amb organismes internacionals, amb mediadors, etc. Veient que no hi ha, que aquests estudis no s'estiguin fent, i que és una proposta nova i que el tema, no només a vostè li pot interessar aquest tipus de mediació, de conflictes, d'inquietuds socials o humanistes o antropològiques, vostès no tenen la possessió d'aquest tipus d'interès, el podem tenir tots, doncs decidim tirar endavant la proposta de desenvolupament d'aquests estudis. Quina concurrència, quan la idea, quan la proposta ve d'una persona, i sempre que no vulnerem els principis de contractació, repeteixo, hi ha els juristes de la casa i tothom que ha de donar seguretat. Em sembla que no arriba a 10.000 euros a l'any per desenvolupar aquest projecte, no és una gran quantitat. Doncs es fa la proposta de tirar endavant aquests estudis de grau, etc. L'any passat, i el projecte no és el curs d'estiu, és tot aquest desenvolupament d'estudis on vostès es poden imaginar que s'ha de contactar universitats internacionals, professors internacionals, i a part que el projecte és de la senyora Èlia Susana, el seu currículum, vostè em diu que aquí a Igualada hi ha molta gent, però considerem una mica el currículum d'aquesta persona. Ha estat 4 anys becada a la Universitat d'Afganistan a Kabul, ha estat 4 anys treballant a camp allà, ha estat també becada per l'Observatori Electoral de la Unió d'Estats Sud-americans a Guatemala, ha tingut beques del British Council de Bradford, amb matrícula d'honor acabat estudis, ha tingut beques de 2 anys a nivell internacional, parla japonès, persa, català, castellà, anglès, però sobretot, a part de 10 anys d'estar de professora de l'UOC, sobretot és qui ha ideat aquests estudis i, a més, ho ha fet a partir de la seva experiència i penso que és indubtable. A partir d'aquí, quin producte es genera? L'any passat anàvem contratemps, li torno a explicar que per raons estratègiques calia posicionar-nos, si volíem posicionar-nos com una ciutat on treure aquest tipus d'estudis, i es va fer un curs d'estiu en molt poc temps. Va fallar també el fet d'efecte crida que volíem tenir, que havia de fer el conseller Raül Romeva, perquè raons d'agenda d'última hora no va poder fer la publicitat d'aquest curs, per cert, company d'estudis de la senyora Èlia Susana, i va anar poca gent, és cert, hi va anar poca gent. En quin estat està ara aquest projecte? Doncs mira, aquest projecte, a part que ara s'està treballant des de la Universitat de Lleida, s'ha conclòs ja el màster d'Estudis per la Pau, s'està treballant en el màster que es voldria impulsar en els propers mesos, però ja ha tancat el curs d'especialització de 15 dies, on UDL dona 8 crèdits universitaris, 6 crèdits dona la Universitat d'Andorra i Uppsala i Manchester estan publicitant aquest curs. A part d'això, hi haurà cursos de 3 dies de 2 crèdits universitaris transversals. Potser, segons la seva visió, no sé, de vegades la seva imaginació fins a on arriba, però que les universitats estiguin tan sotmeses a la voluntat de la senyora Chacón o la senyora Susana, doncs perdoni, no. A nivell internacional hem visitat la Universitat d'Uppsala i és allà on també s'hi estan fent els acords. A part, crec que la categoria dels professors, la diversificació dels professors que hi ha, són de reputació molt i molt reconeguda. Vostè ha dit abans
al llegir una de les mocions, que tant de bo aquest sigui un país i tothom hi tindrà lloc, vingui d'on vingui, pensi com pensi. Jo també li diré una cosa, senyor Mateu, tant de bo aquí respectem a la gent pels seus projectes, per les seves aportacions i no per el cognom que portin, perquè és que si no, qualsevol dels nostres fills, perquè hem estat regidors, ostres, ja estaran vetats. Aquesta ànima que té vostè de justicier o de, no sé, de començar a veure aquest tipus d'influències perverses. Sap on m'agradaria trobar-lo, senyor Mateu? A la taula, decidint les assignatures, si el treball és o no interessant i no quin cognom té la persona que ho proposa. El seu talent m'agradaria que la ciutat l'aprofités molt més perquè crec que el té aplicant coneixement. Gràcies. Molt bé. No és un debat, s'ha de fer preguntes o pregs. Sí, sí. Endavant. Precisament perquè no és un debat, jo he fet una pregunta, em sembla, bastant concreta, que era quin era el procés de l'elecció i a partir d'aquí s'ha fet un míting. Llavors, clar, apliquem el mateix criteri, no? És a dir, no ho sé. Jo he fet una pregunta molt concisa, he fet una pregunta bastant concisa. És molt lògic que no li agradi la resposta, però en tot cas vostè ha de respectar el que li responen. En tot cas, si vol una pregunta molt concreta, senyor Mateu, com fa habitualment, si vol una pregunta concreta, jo li demano, escolti, formuli-la per escrit, sap que vostè en un mes tindrà la resposta, aquest Ajuntament li donarà la resposta, però clar, vostè li ha respost una cosa que segurament no li ha agradat. En tot cas, si vostè té una pregunta concreta, com vostè sap, nosaltres no tenim aquí la disposició en aquests moments. Són 2:15 de la nit, els tècnics, els responsables jurídics, per poder-li donar una resposta. És més, el ROM permet fer-ho al ple següent, però ja no ens farem ni això. Si vostè ens entra la pregunta per escrit, nosaltres immediatament, té el meu compromís, mirarem de respondre-li amb el temps que marca la legalitat i la disposició que té aquest Ajuntament de respondre les preguntes per molt complexes que siguin. Jo li demano, sisplau, si vol fer-ho així. És que si ens pregunta una cosa que no sabem ara perquè no podem dir-li la resposta, perquè no tenim la disposició de preguntar als tècnics o als responsables de l'Ajuntament, ens fa bastant difícil de fer-ho així. No sé si m'entén, però és que és així. Posi's al nostre paper, ja sé que és difícil, però posi's al nostre paper de mirar de... Si vostè té una pregunta concreta, nosaltres li responem sempre. Sempre li hem respost, ho sap, i no pot dir que no és així. Sempre li hem respost a totes les preguntes, però ho fem amb el temps que ens permet la legalitat. No ens pot demanar coses que són impossibles, tampoc. Té la paraula, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Crec que ha esmerçat més temps vostè que jo abans amb la meva pregunta, per tant, no sé, el tema de la proporcionalitat i del criteri que li deia, d'acord? Jo quan ordeno el debat tinc tot el temps que vulgui perquè el ROM em demana i m'obliga a fer-ho. Senyor Mateu, no s'enfadi. Fa cara d'enfadat, no s'enfadi. Escolti, jo haig d'ordenar el debat i haig d'intentar que el ple funcioni. Si a vostè no li agrada, a mi em sap molt de greu, però és la meva feina. Un gran malabarista, és a dir, m'està intentant fer callar i llavors diu que jo m'enfado, però vostè no calla, però és a dir... Jo crec que és evident. No és que no vulgui callar o no callar, és que la meva obligació, senyor Mateu, és ordenar el debat. Ho haig de fer així, si no seria un caos, això. En tot cas, vostè ara pot fer una pregunta o un prec i jo li prego que ho faci. Si és molt concreta, jo li dic que ja li avanço, que ja li respondré jo dient-li que si els entra per escrit, d'aquí un mes li responem. Si no, li contestarem al ple següent. Té vostè la paraula. Gràcies, ja ho havia entès la primera vegada que m'ho ha dit, això que puc presentar les preguntes per escrit. En tot cas, pensem que aquesta és la casa de tots, on resideix la sobirania, com bé vostè ha dit, i creiem que hi ha coses que està bé poder-les aclarir. No és voluntat meva tampoc fer anar a dormir la gent molt tard, però en tot cas pensem que hi ha qüestions que sí que són dignes de ser portades aquí sobre la taula. Jo li he demanat a la senyora Chacón que quin era el procés pel qual això s'havia arribat a contractar i ella podia haver dit, doncs mira, va venir la senyora Susana i va venir a fer una proposta, que és el que ha dit. Aquí ja estàvem, no calia tot allò altre. Tot allò altre ja ho han explicat a la premsa, ja ho han vist tots. No, és a dir, si aquí ens posem a donar lliçons de com s'ha d'intervenir en aquest ple, doncs jo també en puc donar alguna, que és responguin a les preguntes de manera concisa i així no ens allargarem en el temps. Fet aquest prec, que era un prec això, el ROM ho contempla, és un prec. No hi ha termini, ens podem estar fins quan vulgui vostè aquí. Doncs ja està. Doncs si tots anem més de cara a la idea, n'avançarem més. És a dir, la pregunta era molt concreta. Per tant, la resposta jo entenc que és que la senyora Susana va venir en aquest Ajuntament, com moltes altres propostes que reben, i que per tant hem de dir a la gent que aquest Ajuntament està obert a rebre propostes i que qualsevol acadèmic que tingui una reputada experiència en el seu haver, cosa que nosaltres no hem qüestionat en cap moment, doncs se li subvenciona un curs per valor de 75.000 euros així, pim-pam. Que després no s'hi apunta ningú. Això també és una cosa que a nosaltres ens ha sorprès bastant. En tot cas,
no sé, jo no m'allargaré, però nosaltres sí que pensem, i això sí que pot ser un prec, si ho volen interpretar així, perquè tingui cabuda en el reglament, pensem que hi ha coses que no es poden fer així, com qui diu, com un bolet en l'aire. Pensem que la senyora Chacón mateix acaba de manifestar que això s'ha fet de manera molt precipitada. Home, sí, bastant precipitada. Nosaltres aquest interès per les ciències socials, senyora Chacón, no és que ens l'atribuïm en exclusiva, però sí que els escoltem molt a parlar, perquè parlen molt, i no havíem sentit mai a dir res de tot això, fins que de sobte hi ha hagut una proposta en aquest sentit de la filla d'un exalcalde, sí, i no tenim problema en dir-ho. Nosaltres no és que discriminem aquí la gent per ser qui són, home, però em sembla que de propostes a mesura, com aquestes, no sé si n'hi ha gaires. I després també, bueno, és igual perquè després també em vull parlar d'una altra proposta de mesura que també ha tingut uns resultats més que nefastos. En tot cas, no sé, vostès parlen que això s'ha fet molt a correcuita, que el senyor Romeva no ho va poder publicitar. Home, si vostès estan dient que això és un curs en el qual han de venir gent tan professional, no sé si és culpa de l'absència del senyor Romeva a l'hora de publicitar-ho, que no s'hagi apuntat ningú. En tot cas, jo sí que els demanaria, més enllà de que nosaltres no és que hàgim criticat el curs en si, o la matèria en concret. No, el que estem criticant és de quina manera es gestiona un curs que ens hi gastem 76.000 euros públics i no s'hi apunta ningú. És que aquest és el tema, no el currículum de la senyora Susana, ni si el senyor Mateu veu fantasmes o no. És a dir, vostè hauria de donar resposta d'haver gastat 76.000 euros públics per res. Perquè si això es tractava d'un projecte de 3 anys, escolta'm, doncs aquest any s'estalvien els 30.000 euros que s'han gastat portant 11 conferenciants, perquè si no els ha de venir a escoltar ningú, per què coi els fem venir? Perquè clar, així tothom fa cursos molt bonics. Clar, diu, és que era un curs de primer nivell. Home, clar, 30.000 euros per 11 conferenciants surt de 3.000 euros per conferenciant. Així li asseguro que jo li faig un curs de primer nivell de qualsevol àmbit que vulgui. Ciències socials o el que vulgui. Sí, home, clar, és que aquí també hem de començar a dir les coses com són. En tot cas, resumint, per no allargar-me, jo volia preguntar-li concretament per això, és a dir, quina valoració fa del fet que, o si ens pot concretar exactament, perquè diuen, si no, van venir els becats afganesos, gent d'Igualada a última hora també s'hi va apuntar perquè era gratuït, però quina valoració es fa d'aquests 76.000 euros destinats a un curs d'estiu que en els anys anteriors es venia fent des d'una organització sense ànim de lucre i pagant professionals perquè donessin classes, però d'una manera molt més popular, amb un impacte social i cultural molt més gran per la ciutat, que aquest curs que anava adreçat per qui sap qui, perquè qui sap qui no se n'ha assabentat que anava per ell, perquè aquí no ha vingut ningú. Si ens ho pot valorar concretament i concisament, això. En tot cas, jo li demano que no s'enfadi si no li contesta el que vostè vol sentir, perquè sembla que vostè assetgi perquè ella digui alguna cosa que no vol dir ella. En tot cas, jo li demano que respecti la seva resposta com ella respecta la seva pregunta. Endavant, senyora Chacón. Sí, senyor Mateu. A veure, tenim clar o no tenim clar que aquests diners no són per un curs. Ho tenim clar perquè és pel desenvolupament d'un grau, de diferents màsters, etc. Tot això, com els projectes, com la resta de projectes universitaris que hi ha a la ciutat, hem desenvolupat a l'àmbit de la salut, hem desenvolupat a l'àmbit, repeteixo, aquest any amb el curs d'enginyeria informàtica, etc. Tot això costa un temps. A veure, a qui li cap que per un curs costa això? Aquí hi ha feina i molta feina a darrere. Quina valoració en faig? El curs, i li he dit abans, si ho vol escoltar bé i si no també, es va precipitar per temes de posicionament, però esperi's. El resultat, la valoració, una primera és, per mi, les aliances que s'han signat amb la Universitat d'Uppsala, informis bé si aquesta universitat és xapussera o no, la Universitat de Manchester, la d'Andorra, que avui mateix ha tancat l'acord, i la pròpia UDL, que està assumint, repeteixo, això va ser com una mena de viver de tot aquest projecte amb desenvolupament dels continguts i ara l'absorbeixen. El primer dia no s'aconsegueixen tots els resultats, repeteixo, el temps posarà cadascú al seu lloc. No em digui que ens hem gastat 75.000 euros per fer un curs que no hi ha anat ningú, primer no és veritat que no hi ha anat ningú, i li torno a repetir, és una estratègia més complexa que vol dir desenvolupar un grau. Em pot venir tothom a desenvolupar un grau? I repeteixo, vostè diu, hi ha molta gent que pot venir a fer propostes, ostres, i tant de bo n'hi haguessin més. L'he dit abans, n'espero més, m'agradaria més, però evidentment hi ha uns recursos. Ni considero que aquests recursos per desenvolupar tot aquest que li he dit abans, el treball de màster, les relacions internacionals, etc., això es fa de l'aire? No.
el temps ja ens anirà posant a tots al seu lloc i els resultats ja aniran sortint i llavors valorarem. Però, repeteixo, i quan vostè em diu no hem qüestionat, i tant que han qüestionat el currículum de la senyora Susana, perquè deien suposada experta en la primera de les notes. Suposada experta. Però a partir d'aquí, senyor Mateu, ens podem estar tota la nit, repeteixo, veurem els resultats i no és per aquest curs, no és per un curs que es gasten aquests diners, és per alguna cosa molt més complexa. I el convido a venir, li torno a dir, a treballar, a veure el seguiment i a interessar-se per la matèria, que això és el que hauríem de mirar. Molt bé, doncs si hi ha alguna pregunta més, senyor Mateu, té vostè la paraula per fer una altra pregunta. Gràcies. Bé, en tot cas, no sé, 0 inscrits de pagament i tampoc no ho acaba de valorar. Vull dir, sí, s'han fet moltes coses, es veu, això és un projecte mutant, és a dir, el que havia de ser un curs d'estiu, ara resulta que ja és una altra cosa, perquè com que no tenim el que teníem, és molt complexa. Saps a què em recorda això? A una cosa que no era una aplicació, que tenia un algoritme molt especial, també. És molt complexa, tan complexa que, coita, també va acabar igual, amb 0 comerços que ho facin servir i amb tot això, ara en parlarem un moment. En tot cas, el temps posarà cadascú al seu lloc? Bueno, no sé. És que nosaltres no és que tinguem una voluntat que això vagi fatal, però és que, clar, és que veiem unes coses que sincerament ens posen els pèls de punta, com això, com agafar la filla d'un exalcalde i donar-li 75.000 euros per muntar un curs que no s'hi apunta ningú. Nosaltres això ens sembla bastant fort i em sembla que la gent això té prou senderi com per entendre-ho, per més que vostès ho vesteixin amb això que fan sempre. Un últim apunt sobre això i passo a un altre tema per no allargar-nos també, en tot cas. La cosa aquesta que nosaltres vam dir suposada experta. Això, la senyora Susana, s'ho va inventar ella en la seva nota? No, és que, ves que havia de dir. No, és que diuen que sóc una suposada experta i a partir d'aquí penja tot el seu currículum i que s'ha posat el burca a l'Afganistan i que si no sé què. Escolta'm, nosaltres, l'única frase que li dedicàvem era aquesta senyora que sembla ser una experta en la matèria, A partir d'aquí, la de suposada experta, busqui-ho vostè, busqui-ho i després en parlem. Ho dic perquè és allò de desviar també el focus de l'atenció. Nosaltres estem parlant dels diners invertits i dels resultats obtinguts i què hem de fer? Doncs, posem el nostre currículum pel mig perquè jo he estat a no sé on. I un últim apunt en relació a la senyora Susana. Aquesta senyora no és ni doctora, que provi d'anar a alguna universitat catalana a veure què hi pot fer en una universitat catalana sense ser ni doctora. Sí, pot ser, doncs això, professora auxiliar de la UOC, però 75.000 euros de pressupost per muntar un curs de primera línia internacional a 3.000 euros al ponent? Va, que n'hi ha uns quants, que sabem com funcionen les universitats d'aquest país i no funcionen precisament això, doncs amb algú que té un grau i un màster, vinga, va, sí, aquí tens els calés i vinga, munta el que vulguis. Em sembla que la gent no és tan idiota perquè hi ha molta gent que està en aquestes circumstàncies i que fa estudis d'aquest tipus i saben com funciona. Vol concretar una pregunta? Sí, passem de tema, d'acord? En relació a tot això que deia, no? Les coses complexes, el temps ens donava raó. En vam parlar fa un temps, també a la premsa, però tampoc no vam venir-ho parlant aquí. En tot cas, la famosa aplicació TICDI, no? Això també que també ha tingut uns resultats complexes, que la nostra ignorància i el nostre, diguem-ne, no saber de lleis i d'aquest tipus de coses ens van portar a prejutjar malament, a dir que allò també era un tracte de favor a un extreballador del seu departament. És que nosaltres tenim molts prejudicis i llavors després, clar, passen coses d'aquestes, no? Passen coses com que ens gastem també, curiosa coincidència, 76.000 euros en un contracte per una aplicació del qual, la ciutat n'ha rebut exactament, què? Absolutament res. Llavors vostès, en un informe de resposta, els demanem, escolta'm, l'aplicació TIC, cridada a fidelitzar el comerç, a ser revolucionari, perquè això, escolta'm, serà una cosa que, funcionarà molt bé, les crítiques dels senyors de la CUP, que funcionen com plataforma per Catalunya, aquesta gent només busquen que desacreditar, no saben del què parlen, Bueno, estem on estem. 76.000 euros també llançats a les escombraries. No, és que això té un algoritme superimportant, sí. I a sobre, el que és més fort, quan nosaltres ens hem interessat per veure si això, com estava anant i fins a quin punt es pensava donar per satisfeta aquesta contractació, doncs bé, sembla ser que jurídicament s'ha de donar per satisfeta. Per tant, aquí hi ha una responsabilitat greu per part de qui va contractar això. Nosaltres ho entenem així. Intentar carregar el mort del fiasco d'aquesta aplicació
als comerciants és d'una irresponsabilitat molt grossa. Portem molta estona avui aquí parlant dels comerciants. I n'hi ha que no diran el que han de dir perquè no ho poden dir. Però jo sí que ho puc dir. És una irresponsabilitat molt grossa agafar i aquest fiasco de 76.000 euros de va, nens, munteu la vostra joguina a veure si funciona i a veure si podeu crear l'empresa, aplicar-lo a la ciutat d'Igualada, pagar-lo amb fons públics i que això no serveixi absolutament de res, com el curs. No ha servit de res. 25 botigues que se'l van instal·lar, aquesta aplicació. O sigui, clar, 25, les que tocava perquè ben bé que estaven allà a la Junta i bueno, va, ho hem de provar. D'aquestes ja n'hi ha que ni tan sols han pogut utilitzar-la per digitalitzar els tiquets perquè no, és que els vostres tiquets no serveixen amb aquesta aplicació. Com que no serveixen? Escolta'm, el que no servirà serà l'aplicació, no? O de què estem parlant aquí? Qui s'havia d'adaptar aquí? L'aplicació a la realitat o la realitat a l'aplicació d'aquests xicots tan trempats que tenia vostè al seu departament? Aquesta gent que se'ls va contractar exactament, què n'esperàvem? És a dir, no sé, a mi em sembla que quan veiem fantasmes d'aquest tipus, alguna vegada, doncs al final, quan ho demostrem també fora bo que vostè en digués alguna cosa. Sobre això, no sé, en tindríem moltes de preguntes i tampoc no ens volem allargar perquè sí que és tard i hi ha més gent en aquesta sala. Però totes les respostes que ens han donat, que si 25 establiments que se l'instal·len, 50 baixades, una aplicació que hauria de ser massiva, diu la difusió, bueno, l'Ajuntament va fer una nota de premsa, es van editar uns díptics. Escolta'm, i això ho donen com un contracte satisfactori i paguen els 76.000 euros a aquesta gent? A mi em sembla una absoluta presa de pèl. Per no parlar de totes les argumentacions que es donen en el seu informe de resposta d'aquest fiasco. Clar, no, és que no hi ha informes de seguiment, no hi ha dades estadístiques perquè, clar, eren tan pocs, però no és culpa seva, perquè, clar, la mostra era molt petita, és que la culpa és dels comerciants que no s'ho van posar, i coita tu, i qui dia passa any empeny. Això pot ser en una altra ciutat on hi hagués algun cert grau de fiscalització pública de les accions del govern, no seríem sempre els bojos de la CUP els que hem d'estar posant en aquestes coses. Però nosaltres tenim aquesta tara que ens preocupa, que es dediquen als diners públics, i més quan són, diguem-ne, un cas tan flagrant de tracte de favor i de vestits fets a mida per determinada gent. 76.000 euros una aplicació i 76.000 euros en un curs que no s'hi apunta ningú. En tot cas, jo sí que li volia demanar, no sé, perquè ara en podríem parlar molta estona, però tampoc no és el cas, si vostè ens podria valorar al final també aquesta aplicació i la seva utilitat per la ciutat amb aquest algoritme tan xulo que tenia i aquesta necessitat imperiosa de contractar dit aquesta empresa, perquè havia de ser una cosa tan prometedora, doncs si ens podria valorar aquests 76.000 euros destinats a la contractació i implementació de l'aplicació TICDI. Molt bé. Senyor Chocón, té vostè la paraula. Molt bé. El tema TICDI. Vostè ha fet aquí les explicacions que li ha semblat, les seves argumentacions, jo també faré les meves. Primer, TICDI no és només una aplicació, i és una petició que ens fan els comerciants. I recordo que tenim la carta per escrit on hi ha aquesta petició. No és alguna cosa que es treu de la màniga. Bueno, pot riure, senyora Pedraza, però tinc la carta i quan està demanada per l'Associació de Comerciants. Molt bé. No és una aplicació. Vostès han sentit a parlar del que és la gestió del Big Data, sí? Val. Quan a una ciutat hi ha esdeveniments comercials, esportius, etc., com es pretén analitzar, i això és en el fons el que hem pagat, no és l'aplicació, i després en parlarem de quin èxit ha tingut i no. L'Ajuntament té la propietat ara del sistema i si s'arriba a desenvolupar, i ara explicarem per què no s'ha desenvolupat, tindrà tota la possibilitat de gestionar aquestes dades. Repeteixo, sempre respectant els temes de confidencialitat i privacitat, podria analitzar en un dia, per exemple, hi ha l'Urban Running, si hi ha més vendes, si no, quantes són de fora de la ciutat, si són repetitius, quines quantitats, etc. Perquè és amb la gestió del Big Data o les dades en massa que també s'avaluen certes polítiques, fins i tot comercials a la ciutat. Què va passar amb el projecte TICDI? S'ha d'agrair a vostès una molt important part de l'èxit, sí. Estiguin també contents que no haguem demanat danys i perjudicis, perquè evidentment, sí, no cal que rigui tampoc, evidentment vostès van saltar amb aquesta notícia a la premsa quan s'estava
i sense preguntar-ho abans, perquè hi ha vegades que sí que demanen informació, però en aquest cas vostès es van avançar sense saber res, una suposada contractació il·lícita pel noi trempat que vostè diu, no ho sé, i què sé jo quines històries, li he dit 1000 vegades. Ni tinc cap interès, ni conec el senyor Espinar, ni tenim cap relació de cap tipus familiar, d'amistat i res, per anar beneficiant a persones. És una petició que va néixer i va sorgir adreçada dels comerciants i la tenim per escrit. I no era una aplicació, era una gestió de les dades del flux comercial que hi ha en una ciutat i ja ho anirem veient. Què hem fet davant la tormenta política? És evident que gràcies a vostès, doncs, ostres, a veure què serà això. Alguns comerciants han tingut reticències a aplicar-ho. Què hem fet? Tenim la propietat, repeteixo, tenim la propietat de tot el que és el sistema i a partir d'aquí veurem. Vostès segueixin amb les seves pel·lícules, nosaltres seguirem amb les nostres, però no facin veure les coses que no són. Gràcies. Molt bé, doncs si vol fer una altra pregunta, endavant. Sí, bé, ja tancaré, però és que em sembla... O sigui, vostè diu, jo no conec el senyor Espinar. És al·lucinant, senyor Chacón. Vull dir, què pensa més dir? Sí, ha dit, jo no conec el senyor Espinar. Li pregunto per la valoració de les dades, que 20 comerços s'hagin instal·lat això i hi hagi hagut només 50 descàrregues, llavors, a part de culpa del comerç, ara és culpa de la CUP. Es veu que tenim un poder, escolta'm, no? Perquè generalment va una mica al revés, vull dir, falta que nosaltres diguem una cosa perquè la gent faci la contrària, especialment en aquest govern. Llavors, home, jo pretendo atribuir els resultats d'aquesta aposta a la nostra formació em sembla bastant fort. D'altra banda, està bé que també, mira, no sé, ens inflem i una mica i tot, no? Però en tot cas em sembla bastant surrealista. No sé, quan vostè diu... És a dir, és igual. En tot cas, em sembla bastant fort que no sigui capaç d'establir una valoració senzilla d'aquesta aplicació. Nosaltres sabem perfectament el que és el Big Data, sabem perfectament que la gent s'havia d'instal·lar aquesta aplicació i que llavors, a partir d'aquí, podem establir hàbits de quan compren, quan no. Sabem perfectament que les botigues podrien saber en quins moments tenen més o menys afluència, quines de les seves promocions funcionen o no. Això jo crec que ho ha entès tothom en aquesta ciutat, del que es pretenia. El que passa és que això no ha passat. Potser vostè és l'única que no sap que no ha passat o ho fa veure. És a dir, quan jo li pregunto per què això no ha passat, m'explica el que havia de passar. Però i per què no ha passat? Aquesta és la pregunta. I vostè no l'ha respost. Vull dir, no, després ja en parlarem, però i la CUP és de la CUP. Per què no ha passat? No sé, si ho vol respondre bé i si no, jo aquí ho deixo, però en tot cas ens sembla que en dos casos són casos molt clars de vestits fets a mida. Vestits fets a mida per aquest govern que al final el que fan és costar diners a la ciutadania. I diners a la ciutadania que paga, que això entre les dues coses ja són 150.000 euros, per uns resultats de zero. Vostè diu, ara ho tenim instal·lat aquí a l'ordinador. Uau! I també seguirem pagant, crec que són 3.000 euros anuals ara de manteniment. Sí, almenys el seu informe ho diu així, 200 i pico al mes, em sembla que eren. Sí, si em fa que no, doncs no sé, m'està negant un informe seu. En tot cas, aquí diu això, manteniment, 3.000 euros l'any. Home, no sé. En tot cas, a mi m'hagués agradat que hagués dit, doncs mira, sí, va anar malament perquè tal, i ara en pensem fer no sé què, no sé. En tot cas, bé, no sé si té a bé de valorar els resultats concrets i si no, doncs jo fins aquí, gràcies. Moltes gràcies.